Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Avui us ensenyaré uns quants partits de Lliga. Soc molt líder, tinc 35 punts, el segon, que és justament el Swansea, contra qui juguem ara, en té 26. No pensava, per tant, tenint tanta diferència de punts, ensenyar-vos més partits, si més no ara mateix d'aquesta primera volta, però és que anaven com avions els meus jugadors per primera vegada en molt de temps i ha sigut un gustasso. He fet unes pallisses que havíeu de veure. Sí que res, vistos els 11 inicials, comencem! Aquestes són les primeres jugades, minut 7, la tinc aquí amb Ceballos, pilota ara per Firmino, li torno a l'Espanyol i acaba la pilota córner, després ho prova el Swansea. Els meus jugadors aquí estan ara una mica borratxos, però finalment recupero la pilota, la toco amb Ceballos, novament amb Firmino, Rubén Neves, que és un gran llançador de passes, i aquí Mbappé, que fa una vaselina i pilota el trava. Sí, és que putos pals de merda. Ja comencem. I ara novament Firmino, prova un xut, atrapa el porter. Minut 19, novament Firmino per Ndombele, torna a refusar el porter. Minut 24, ja veieu que només ataca Ballola, tinc aquí Machado, Dos Santos, cara en porteria, finalment xuto, i el porter que l'envia a córner, i ara el córner trap, aquí surt en pantalla que ja porta 6 parades, doncs en suma una altra. Ara aquí faig un pàsser, jo la volia passar lateral, i apreto pausa un moment per tirar un coixí pel terra, perquè me la van enviar a la merda i és com, ai que em marquen, i per això la recupero. Però em va costar el seu, a sobre em falta. Minut 36, pilota per Machado, la vull passar a Firmino, torno a apretar pausa després que el passi sigui una merda. La següent jugada que us ensenyo és del minut 50, són ells que gairebé em marquen. Sé que us he dit que seria una pallissa, confieu en mi, de moment és un partit on no hi ha gols, està costant, potser marquem ara, aviam què passa. No, val, aneu a la merda. És que mira la repetició més, la mà que posa trap per... ets... Finalment arriba al minut 60, una nova oportunitat que surt a córner i ara el centre de Rubén Neves el remata Mbappé i marca. Finalment 0-1. Busquem el segon, però ens la refusen molt bé i nosaltres aquí fem una falta perquè no ens contraataquin i res, el Swansea treu suc d'aquesta falta a camp propi fent 3 passes i una bicicleta i gol. 1-1, minut 66, jo em volia morir. On està la pallissa? Jo vull guanyar, hòstia. Doncs mira, minut 69, finalment aquí la tinc a Firmino. No, la torna per al porter. És que, per què, hòstia? I ara una altra vegada xut. És que... una triple oportunitat, encara no he marcat, minut 79, ens estan atacant ells, anem 1-1, us he dit que vull guanyar de pallissa. Què passa? Què passa? Per què costa tant? Vale, d'acord, van segons, el puto Swansea, però... Mare meva. En fi, saquem de porteria, l'anem tocant, la movem bé, Hernández, pilota per Hernández, Neves, tothom acaba amb Bes avui. Pilota ara per Riley i el lateral aquest per Mbappé, faig molt bé el moviment, passa enrere per Hernández, que giro una altra vegada molt bé i gol. És un revulsiu brutal aquest home. I ara pilota per Cruz Moura, pilota per Firmino, han fet molt bé la paret i Cruz Moura que acaba xutant, la para al porter i Hernández no arriba al rebot. És que em moriré. Recupera molt bé però ara l'uruguaià, pilota per Mbappé, passe cap a Firmino i aquest per Cruz Moura, ara sí que aconsegueixo marcar. 1-3 al 89, fins llavors no havíem pogut solucionar el partit, però és que us he dit que faria una pallissa, un 1-3 està bé, però tampoc és un resultat tan gran. Jo crec que a partir de 3 gols sí que pots considerar que és una diferència abismal. Doncs mira, pilota per Cruz Moura i fem 1-4. Estic molt content pel portuguès, sembla que ja ho té tot solucionat amb la nòvia, amb el país, qualsevol cacau mental que tingués. 1-4, 13 de 18 xuts a porteria, una bestialitat. Realment hagués pogut fer, jo que sé, 7 gols, i parlant de fer 7 gols, em sap molt de greu pel meu ex-equip. Juguem ara contra el Wycombe a Anfield, i espero que encara m'estimin perquè jo m'ho vaig passar molt bé pujant-los a primera divisió i que em sap molt de greu fer tants gols en un porter com és Kelly, que el vaig descobrir jo i m'ho passava fantàstic amb ell. Menceiros Cunha també era boníssim, Buhajar m'encantava, Joseph Martínez, és que realment vaig aconseguir un bon equip al Wycombe i no ho estan fent malament, és la tercera temporada seguida a primera divisió i em sap molt de greu guanyar tanta diferència, però tampoc pots parar, és humiliant, no quan pares, però ves, mira, aquí tinc la primera oportunitat al minut 1 i fallo. Després, la segona jugada del partit sí que acaba en gol, aquí la tinc amb Thomas, la passo per Cruz Moura, que ara està amb la moral ben alta i s'atreveix a fer de tot, fins i tot un barret, gairebé la perdo, però aconsegueixo posar el cos, la passo a Nandes i gol. Ja porta 4 gols, bons números, i fins al minut 45 no aconsegueixo 2-0, i ja us dic, no va ser tan fàcil el partit, però és que quin golaç que faig en Firmino. És que mireu aquí la repetició, l'engalto d'una manera. Aviam, Neves, entra allà. Mira-la, pam, és un autèntic golaç, no hi ha res a fer, pobre Kelly. I res, anava al descans guanyant només per 2-0 i no era una diferència tan abismal, però és que a la segona part no sé què els va passar, es van desmuntar. Aquí saquen ells i ja la recupero. Llavors surto combinant des del darrere, Hernández, Neves, Nandes, Mafeo, Thomas... Vaig tocant-la i aquí doncs veig molt bé a Nandes, passe de taló per Thomas i gol.
I em fa gràcia, bueno, aquí teniu la repetició, és un golaç, el passe de Tolo és boníssim. Em fa gràcia la celebració de Thomas, que és com quietet, perquè clar, és el seu ex-equip i li sap greu celebrar-ho. I novament, aquí ara teníem Nandes, ara Thomas, faig un gir, aquí faig una ruleta, no sabia molt bé què fer, volia marxar de Menceiros, que és un pesat, i ara aquí faig aquest retall per agafar angle, pensava que se'n tiraria més a sobre el davanter. No ho va fer, finalment vaig poder xutar, golaç de Thomas, que també ho celebra així com amb poques ganes, li sap greu, i ara és de som al minut 66, aquí la combinen Lozano i Thomas, faig aquest retall que m'agrada sempre, i Firmino per Cruz Moura, que marca, i ell ho celebra d'una manera més efusiva. Cruz Moura ha d'aprofitar el seu estat de gràcia, ell no té cap vincle amb el Wycombe i es tira a la piscina, fa el que faci falta. Ara som ja al minut 82, on la recupera Romero, que havia substituït un dels centrals, pilota per Cruz Moura, que la deixa per Brewster, que també ha substituït a Firmino, aquí fa uns bons detalls per marxar de 3 homes, ja que fent el 6è, i ara ja som al minut 90, aquí la recuperem amb Baramu, que havia sigut l'últim canvi, la toca amb Thomas i Nandes, Brewster per Cruz Moura, faig molt bé aquest moviment, i aquí m'aturo línia de fons, busco un pas enrere, Nandes per Brewster i aquest gir. Aquest gir és una meravella. Molt bon gol, la veritat, Brewster, és que, de veritat, el moviment és boníssim, Kelly no hi pot fer res, segons això Kelly no ha pogut fer res en cap de xuts, 7 de 12 xuts de porteria, 7-0, és un porter molt bo, hem vist que parar pilotes, però bé, la Play sabrà les seves estadístiques, i som-hi, anem amb el següent partit, que és ni més ni menys que contra el Manchester United a casa seva a Old Trafford. És un equip que va tercer, així que el resultat d'avui té encara més mèrit. M'encanta Pallés al United, m'ho passo pipa. A més, ai el De Gea, és que és tan tendre. També jugant amb dos esquerrans com el Barça, amb l'Englè precisament i Bailey. Tenen Pogba, que martiritzar-lo també és la meva afició. El nostre 11 no tenia massa sorpreses, Alisson a la porteria, Maffeo, Baranta i Hernández en defensa, Ndombele, Neves i Ceballos al mig de camp, i la punta d'atac, Mbappé, Firmino, Cruz Moura, que li ha guanyat la partida darrerament a Machado. Realment a Machado li està costant molt fer gols, segueixo confiant plenament en ell, però he d'aprofitar l'estat de forma Cruz Moura, i aquí tinc una plena oportunitat, que acaba un xut en Ndombele una mica desviat, minut 3 la recuperem, no, sembla que el United també vol atacar, però la podem robar molt ràpid, i Rubén Neves, com sempre us dic, fa uns passes molt bons, pilota per Cruz Moura, aguanta molt bé amb l'esquena, i la deixa per Hernández, que la busca a Mbappé i gol. 10 minuts després la tinc amb Mbappé, prova un xut que refusa el porter i Firmino marca. Jo pensava que era fora de joc, veig que no l'assenyala i dic, aviam, anem a apretar pausa. I veig que no ha posat el marcador. I finalment, aquí ara veureu el Linear, aixeca el Bonderín, però va tardar lo seu. I minut 41, el resultat encara és de 0-1, però et veiem molt bé a Mbappé, i el francès aconsegueix entrar a l'àrea, aquí giro i faig un xut que acaba a córner, el centre no és gaire bo, però la jugada segueix viva, la tinc aquí amb Ceballos, ara Varane i tal, intento trobar un forat que em permeti xutar, i aquest és Firmino, que està a punt de perdre-la, però Ndombele finalment pot rescatar la pilota, novament Varane per Mbappé, i vaig decidir que volia acabar la jugada, vaig fer aquest xut i la pilota doncs va entrar. Són aquests gols que el FIFA, en fi, el porter no hi pot arribar, 2-0, i vinga. Em fa molta gràcia perquè és que xutes i apareix un home allà saltant que no la toca per centímetres, però no hi pot arribar. En fi, això ja és l'inici de la segona part, minut 65, la tenim amb Nandes, que combina molt ben Cruz Moura, i el portuguès arriba cap a dins de l'àrea, fa un gir i afusella la porteria de De Gea. Aquí tenia una nova oportunitat, Rubén Neves amb Nandes, de nou Neves per Ndombele, i ara veig a Mbappé, giro i provo el xut però refusa molt bé De Gea, i al minut 80 el United intenta sortir, recuperem novament la pilota, Ndombele per Neves i aquest és Nandes. Fixeu-vos com se'n va una mica cap en propi per arrossegar Pogba i això em permet posar-me a córrer i va fent parets amb tothom fins a entrar a l'àrea a marcar. És que Nandes és molt bo, la veritat. I després d'aquest 0-4 serveix al United. Veieu la jugada que va ràpida, oi? No és kick-off glitch, la pilota acaba a córner, però és corner of glitch, per dir-ho d'alguna manera, perquè és una merda de gol al·lucinant. Ara veureu com xuten. Què passa? En fi. Al minut 90 encara tindríem una última jugada per mirar de fer la maneta. La teníem amb Rubén Neves, desplaçament cap a Machado, aquest per Firmino, veig a Mbappé, entro a l'àrea, finalment m'aturo i busco un passe, l'atrapa el porter i l'àrbitre que pita penalti. Jo no el veig, sincerament, o sigui, crec que pita penalti de Jiménez, el de l'Atlètic de Madrid, i res, gol d'Mbappé. Jo intentaré no... Xuto molt malament els penaltis en aquest FIFA,
però si puc marcar i fer un hat-trick amb Mbappé, doncs que reculli la piloteta. Maneta feta contra el United, una 5, i aquí teniu el calendari de tocar jugar contra l'Everton i en 2 dies contra el Tottenham, així que vaig jugar amb algun suplent perquè se suposa que és més perillós el Tottenham, tot i que l'Everton va setè i que són els subcampions de la Lliga, és contra qui hem jugat a la Sheffield Cup. En fi, tot i així jugar amb algun suplent, aquí teniu a Riley, tenim a Thomas, Henderson i Nandes, que són menys habituals, Brewster i Machado. I l'Everton juga amb l'equip que ja coneixíeu del FIFA, tenen a William Carvalho de pivot i Janu Ja, que entre els amics en diem Sanabuja, i res, comencem el partit, minut 15, pilota al travesser, pilota al pal i gol, finalment era fora de joc, aquí no sé per què Nandes corre com un cranc, efectivament era fora de joc, i res, minut 18, Henderson cap a Nandes, ara Brewster, que veu molt bé a Thomas, i aquí sóc tonto, provo la vaselina i el porter que l'envia a córner, Nandes per Mbappé, aquí intento superar amb el cos al defensa, finalment ho aconsegueixo, no era fàcil, i el xut la refusa el porter, i el rebot Machado que no aconsegueix marcar. La recupero però amb Mbappé, la toco ara per Thomas, i William Carvalho, que té, bueno, fot com 4 tomes, el pobre, i pilota per Mbappé, i quin golàs, aquí la picadeta, ara veureu la repetició, la pilota per Nandes, i Mbappé que aconsegueix aixecar-la perfecta, i fent aquest efecte amb l'exterior, i res, minut 32, minut 32, guanyem 1-0, Riley aquí demostrant que és un bon suplent, aconseguint superar tothom per dalt, i pilota finalment per Nandes que xuta i surt molt poc desviada, crec que la para el porter ha fet descórner, la següent jugada no aconseguim marcar però aconseguim quedar-nos el rebot, i Nandes la deixa per Machado, aquest fa un bon retall, i, endevineu què passa, parada del porter. Però el rebot l'agafa Thomas i fot una volea al·lucinant. Em fa gràcia aquesta repetició perquè des d'aquest angle sembla que la volea sigui perfecta, però des d'aquest altre angle es veu que l'engalta amb l'empenya, que no sabia que es deia així en català, saps? L'empeine, doncs es diu empenya. Jo en deia turmell de dalt, és broma. Bé, som ja al minut 75, la tenim aquí en Vallejo, el central busca Nandes, ara Henderson, el capità per Theo Hernández, i que troba a la punta esquerra Machado, se'n va cap a dins, novament Henderson, que combina ara amb Ndombele, fa la paret amb Nandes, i acabem habilitant a Lozano, que és l'últim canvi que havíem fet, havia substituït a Mbappé, i el mexicà aprofita molt bé els minuts per fer el 3-0, i al minut 82 tornarem a provar-ho, Hernández novament per Machado, aquest fa ara la paret amb Brewster, i me'n vaig cap a la frontal de l'àrea, aquí m'aturo, busco novament en Ndombele, que fa una altra assistència per Chucky Lozano, 4-0, 2 golets en lliga del mexicà, i en canvi Machado, que sempre juga molt bé, està una mica encallat de cara a porteria, així que ara volia aconseguir marcar amb ell, si no hi hagués xutat, però aquí vaig moure la pilota fins a trobar-lo, però estava rodejat de defenses que van poder refusar, però recupera un Theo Hernández, pilota novament per Hernández cap a Machado, i Javan, perquè es diu Javan, la perd, però el tio és molt tossut, aconsegueix recuperar la pilota, i aquí veieu ara, després del 5-0, com ho celebren tots junts, ben contents perquè el brasiler ha aconseguit un golet, i res, 63% de possessió, 10 de 18 xuts de porteria, estàvem jugant molt bé, i ens tocava rebre ara 2 dies després el Tottenham. Nosaltres, com sempre, jugàvem un equip pràcticament de gala, l'únic canvi en defensa és Hakimi en lloc de Theo, però són igual de bons, Nandes per Ceballos i Cruz Moura en lloc de Machado. L'11 dels Spurs és curiós, Llori amb 36 anys a la porteria segueix el titular, Manolas i Firpo, i acompanyant aquí a l'atac a Lee, Son i Kane Llocs, Alex Chamberlain, no és l'únic ex de Liverpool, mireu els suplents, també hi ha Salah, a més tenen Sterling, Tellafilca i Talisca, molta pólvora de suplents, he hagut de parlar molt de pressa, i aquí tenim la primera jugada, els meus jugadors van començar una mica borratxos, aquí la recupero, però la perden, xuten, refusen, què passa? Finalment el xut l'atrapa Alisson i sortim jugant en curt, pilota per Maffeo, que combina amb tall en Ndombele amb Neves, i aquest ara cap a Nandes, veureu que el francès és qui acaba la jugada, pilota ara per Firmino, i li passen la pilota cop de cap d'Ndombele que Llori ha d'enviar a corna, i ara el porter francès fa una altra gran intervenció per refusar la rematada d'Mbappé, som ja al minut 23 i és el Tottenham qui ataca, Kane combina amb Dele Alli, xuta que sortint al córner, i atenció ara, la jugada és una autèntica tonteria, rematada que refusa molt bé Alisson, la toca Varane, la pilota que va als peus d'Oixar, el tio aquest que no sé ni com collons es pronuncia, i gol. És dels gols més patètics que m'han fet de córner. Ens apropàvem al descans i no volia arribar-hi perdent, llavors recupero Ndombele, Nandes la llança cap a Cruz Moura, aquest aquí fa un molt bon retall, i acaba xutant des de la mitja lluna, un autèntic golaç, de veritat que el portuguès està on fire, i acabaríem la primera part amb el marcador per davant, perquè aquí Mbappé aconsegueix molt bé un retall exquisit, aquí tindreu la repetició. L'he fet, com us dic sempre, amb rodona X, és molt fàcil i res, aconseguíem arribar al descans havent capgirat el marcador, 2-1, estàvem guanyant i començàvem atacant, pilota ara per Cruz Moura, faig molt bé el dribbling, entro a l'àrea i xuto, però Llori envia corna, i atenció ara que entra Salah.
Centro, no massa bé el córner amb Neves, refusa la defensa però aconseguim mantenir la pilota, Ndombele per Maffeo, cap a la banda dreta per Hakimi, els laterals sempre es canvien de banda, això que sí que no ho entenc, i finalment Neves la torna a agafar i pumba, pilota al travesser, que això encara no havíem vist. I minut 56, haguéssim pogut fer el 3-1, no ha sigut així, i ara el Tottenham, aquí faig una falta però l'àrbitre ja té l'avantatge, aconsegueix fer el 2-2. Gol de Mohamed Salah, que ho celebra tímidament, saludant, és el primer gol que fa la Lliga, això vol dir que no juga gaire. Aquí vam estar a punt de fer un altre gol, no va ser així, minut 65 atacava el Tottenham i aquest és Son, fa un gran retall, pilota per Dele Alli, jo no entenc què passa en aquesta jugada i la pilota acaba dins. En fi, tornàvem a ser per darrere al marcador, minut 74 encara cada minuts, vaig fer entrar Lozano per mirar de marcar diferències, Firmino, Fernández, i aquí busco el Chucky i la play que fa de les seves, no puc fer-li arribar la pilota, no puc xutar, què hi farem? Minut 77, Maffeo es vesteix interior, va entrant cap a dins, la deixa Fernández i és molt difícil, hi ha molta gent del Tottenham, aquí hi ha dos files de 4 i finalment el Tottenham surt de contracop. Recupera la pilota, aquest és Nandes, minut 84, l'Obro està passant l'avió, no sé si se sent, cap a Mbappé i fem molt bé la combinació, entro a l'àrea però me la treuen. I minut 86, tornem encara a atacar, aquest és Chucky Lozano per Firmino, faig molt bé el retall i provo el xut, però gran aturada de Llorí. Aquí ja poso el 3-4-1-2 per mirar de marcar a la desesperada, ni que sigui un empat. Aquesta vegada no m'ha funcionat. La veritat és que les altres vegades no m'ha funcionat, però sí que vaig tenir almenys una última oportunitat. Aquí ara veureu que no és així, perquè l'última jugada del partit pràcticament és aquesta, és minut 88, i són ells que m'estan atacant, i xut de Salah que va a corna, centra en el córner, minut 90 allà, talla Filco per Son, fa la paret amb Kane, i creua molt bé el xut. 2-4, primera derrota de la Lliga en un partit difícil. No passa res, segueixo sent líder, però per no acabar amb aquest mal sabor de boca farem l'últim partit contra el Chelsea a Stamford Bridge. El Chelsea jugava amb el Pequeño Canguro i defensa de 5. Em fa gràcia que hi ha Odriozola, tenen molts espanyols, també hi ha Lato. Isco en un mig camp de 2, vale que Kanté treballa molt però em sembla al·lucinant, i Suso. Nosaltres jugàvem amb l'11 de sempre, tot i que tornava a guanyar-li la partida Nandes a Ceballos, que està perdent protagonisme. I res, començava el partit, primera jugada important és aquesta minut 15, Mbappé per Nandes, Nandes per Firmino i el brasiler que busca el francès, xut creuat i fem el primer, 0-1, 12 gols d'Mbappé, em sembla que ja és Pichichi, aquí tenim una altra jugada, Cruz Mora intenta un passe, no surt bé, Ta decideix que la pilota no sortirà fora, jo no ho volia, jo volia l'out, però hi ha vegades que els jugadors de la Play eviten que la pilota surti fora, i res, aquí la tinc amb Ndombele, centro i cop de cap de Firmino. Ara ja som a minut 54, comença la segona part i aquí la tenim amb Nandes per Ndombele. Aquest s'atura, la deixa novament per l'uruguaià, ara Firmino torna a passar-li a Mbappé, que supera molt bé a Lato i aconsegueix el 0-3, i al minut 58 tindríem una nova oportunitat amb Firmino, que acaba amb un xut que atrapa Courtois, i minut 90, l'última oportunitat, aquest és en Ndombele, li costa fer el passe, finalment ho aconsegueix, guanyant molt bé l'esquena al lateral, i Machado, que el pobre no està encertat, aquí s'atura i xuta, que jo no sé com això va a fora. S'acaba el partit, Machado lamentant-se, però han guanyat 0-3, espero que us hagi agradat, ens veiem al proper vídeo. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,